Saps? A Canaan coexistien diferents déus, de vegades intercanviables en funció de com s'interpretaven les seves gestes. Per un costat estava Baal, representat per un vedell jove. Era el déu de la natura, dels fenòmens meteorològics, de la vegetació i del conreu dels camps. Per una altra banda, estava Mot, l'enemic de Baal, que era el déu de l'estiu, de la calor, que dominava l'infern. Cada any, al principi dels mesos de la calor, Mot mata Baal i el du a l'infern. Anat és la deessa que cada any aconsegueix assassinar Mot i ressuscitar Baal, just al principi del període de la pluja. Després tenim Asera, o Astarte, que és la mare de tots els déus, deessa de la fertilitat, de l'amor sexual i de la guerra. Els quatre, Mot, Baal, Anat i Asera, eren déus de les set tribus cananites. Després tenim Acamós, que era el déu dels moabites, el que ocasionalment se li oferien sacrificis humans. A Moloch, déu dels amonites, que era una divinitat particularment sinistra perquè preferia sacrificis humans, especialment de nens. Dagan, el déu principal dels filisteus, el déu dels cereals, i Dagon, el déu mariner per als fenicis i els sidonis. Per suposat, aquest panteó estava ple de conflictes, traïcions, sexualitat desmesurada i assassinats, fins i tot entre els déus. Un sol déu era bo, però era impotent front als conflictes que hi havia entre la resta dels déus, que eren els seus fills. Això feia que els déus més adorats fossin els déus més violents, perquè el dolent venia d'ells i tenien que apaivagar-los. Era per aquest motiu que quan la confiança en Jahvé del poble d'Israel disminuïa, començaven a adorar també aquests déus pagans per por del càstig o a les coses dolentes que ells hi podien enviar. En el concepte cultural i ideològic d'aquell context històric de l'antiguitat, cada poble tenia el seu déu, limitat a l'existència d'un poble que l'adorava i a un territori geogràfic determinat. Seduïts per aquest concepte, els jueus havien posat límits també a Jahvé, nacionals, estatals, culturals, lingüístics, ètnics, tradicionals i religiosos. A poc a poc, el creador de tot el que existeix, Jahvé, el creador del cel i de la terra, es converteix en el déu d'Israel. El van convertir en un déu exclusivista i etnocèntric, reduint així la seva àrea d'acció al territori d'Israel. Aquesta actitud pagana la veiem reflectida en diferents referències bíbliques, per exemple, el Deuteronomi 32, del 7 al 9, pregunta al teu pare i et declararà, als teus majors i t'ho diran. Quan l'Altíssim donava a cada poble la seva heretat i distribuïa els fills dels homes, va establir els límits dels pobles segons el nombre dels fills d'Israel, perquè la porció de Jahvé és el seu poble, Jacob, l'heretat que li va tocar. En altres paraules, a nosaltres ens ha tocat a Jahvé per Déu. Israel té a Jahvé per Déu i els altres pobles tenen els seus déus. Això és el que ells creien. En Jutges 11, del 23 al 24, Jefté, un dels jutges d'Israel, té un conflicte territorial amb els amonites. Els envia una carta per explicar la seva posició i diu: «I ara que Jahvé, Déu d'Israel, ha expulsat els amorreus de davant del seu poble Israel, pretendràs tu desposseir-lo? És que no desposseeixes tu a qui Camós, el teu Déu, ha desposseït a favor teu? Així doncs, nosaltres desposseirem a tots aquells que Jahvé, el nostre Déu, hagi expulsat de davant nostre». Com veus, Jahvé és el Déu d'Israel, mentre que Camós és el Déu dels amonites. Les accions de cada poble reflecteixen la voluntat del Déu d'aquell poble. Quines implicacions tenia aquest concepte? Podem veure-ho a 1 Samuel 26:19. David, perseguit per Saül, va tenir que fugir al territori dels filisteus. En un d'aquests episodis de fugida, quan estava a punt de ser abastat per els soldats de les milícies de Saül, se li ofereix la possibilitat de venjança i David la rebutja. Llavors té una conversa amb Saül, des de lluny, i li diu: «Ara, doncs, li prego al meu senyor el rei que escolti les paraules del seu servent. Si és Jahvé qui t'ha excitat contra mi, respiri aplacat per la flaire d'una ofrena.
Però si són els homes, maleïts siguin davant Javé. Doncs m'han desterrat avui privant-me de participar en l'heredat de Javé. Com dient-me, vés-te'n a servir a uns altres déus. Com veus, si no estaves en la terra d'Israel, tot d'una estaves a la terra d'un altre déu. I la teva espiritualitat també, tot d'una, és dirigida cap a aquell déu. Cada país tenia el seu déu. I al estar en aquell país estaves sota l'autoritat del déu d'aquell país. Permeta'm compartir un últim exemple que trobem a Segona de Reis, el 5, del 15 al 19. Naaman va ser sanat per la seva fe. Torna al profeta i li diu, «Vet aquí, que ara sé de debò, que no hi ha déu en tota la terra més que Israel. Accepta, per favor, algun present del teu servent». Però Eliseu li respongué, «Viu, Javé, del qual sóc servent, que no acceptaré res». Naaman va insistir perquè acceptés, però ell no ho va voler. Llavors, Naaman va dir, «Permet que donguin al teu servent la càrrega de dues mules de terra, perquè el teu servent no oferirà cap més holocaust ni sacrifici a cap altre déu fora de Javé». No només en què això perdoni Javé al teu servent. Quan el meu senyor entra al temple de Ramon per posternar-s'hi, ell es recolza amb la meva mà i jo em postrer-no també al temple de Ramon. Quan em prosterni al temple de Ramon, que Javé perdoni al teu servent amb aquesta acció. Ell li digué, «Ves en pau. Javé és el verdader Déu, però és el Déu sols d'Israel, i aquí és admirable la creativitat de Naaman. El Déu d'Israel se'l pot adorar sols en terra d'Israel. Per tant, m'enduré terra d'Israel per poder-lo adorar en el meu país». Aquesta era la comprensió d'aquella època envers Déu. Mitjançant els profetes, Déu constantment vol corregir aquesta imatge pagana, exclusivista i etnocèntrica i intenta revelar un Déu universal, inclusivista i preocupat per tots, perquè ell és el Déu de tots els pobles de la terra. Quelcom que als jueus els hi costava acceptar. Asaf afirma en el Salm 82:8, «Déu meu, alceu-vos a jutjar la terra, que tots els pobles són possessió vostra». Una idea molt avançada que mostra la inspiració divina. En el llibre d'Isaïes trobem missatges de Déu pels demés pobles. En Isaïes 19, del 24 al 25, trobem un ressò del Salm 82. Aquell dia, Israel serà el tercer amb Egipte i Assur, una benedicció enmig de la terra, que Javé, Sabaot, beneirà dient, «Beneït siguin el meu poble d'Egipte, Assur, l'obra de les meves mans, i Israel, el meu heretatge. Tots els pobles pertanyen a Javé, Egipte, també, i Assur». En Isaïes 45, Déu anomena Assir el seu ungit. En Isaïes 42, de l'1 al 7, Déu diu que el Messies durà justícia a les nacions i implantarà la seva justícia a tota la terra, que les costes llunyanes esperaran el seu ensenyament, que ell va ser designat com a llum a les nacions. Després, a Isaïes 56:7, Déu afirma, «Perquè la meva casa es dirà casa d'oració per tots els pobles». Jesús es fa ressò d'aquesta afirmació i la reclama com a missió d'Israel. Mitjançant Jeremies, Déu diu als captius que estaven a Babilònia, «No tingueu por del rei de Babilònia, que estic amb vosaltres per salvar-vos i lliurar-vos». La influència i protecció de Javé estava a tots els llocs. A Jonàs mateix li va costar acceptar aquesta imatge. Déu apel·lava a la consciència de Jonàs i el llibre acaba amb aquesta pregunta oberta i reflexiva. «I no m'hauria de doldre a mi, Nínive, la gran ciutat, on hi ha més de 100.000 éssers humans que no distingeixen la seva mà dreta de la seva esquerra i un bestiar considerable?». En Primera de Cròniques 16:8, l'escriptor reconeix que la missió del poble d'Israel era la de donar a conèixer les obres de Javé entre tots els pobles de la terra, perquè tots coneguin el seu nom. Si estudiem amb atenció tots els llibres de l'Antic Testament, observem com progressivament Déu intenta penetrar i dissoldre el vel dels perjudicis i dels límits nacionals, culturals, lingüístics, ètnics,
tradicionals i religiosos que els jueus havien posat a Jahvé. Ell era i és el Déu de tots els pobles. Per això, mitjançant Jesús, la revelació de Déu arriba a ser la llum a totes les nacions. Avui tenim molt clara la universalitat de Déu. Tanmateix, correm el risc de paganitzar a Jahvé, limitant-lo, pot ser, no dins el nostre país, però pot ser que dins la nostra denominació religiosa. Té el teu Déu límits denominacionals, culturals, lingüístics, ètnics, tradicionals i religiosos? Quan coneguis de debò a Jahvé, estimaràs els demés i buscaràs compartir amb ells a Jesús, perquè ell ens estima a tots.